Som a mitjans de gener i la zona més poblada de Catalunya, la que depèn del sistema Ter-Llobregat, es troba encara en preemergència per sequera. Una situació que canviarà cap a finals de mes si no plou, perquè les reserves estan al mínim. El consum anual d'aigua a les conques internes de Catalunya és d'una mica més de 1.000 hectòmetres cúbics. Una xifra que és estratosfèrica si la passem a litres. És 1 milió de milions de litres. L'agricultura i l'ús domèstic se n'enduen la meitat. Darrere hi ha la que utilitzen bars, hotels, restaurants i les indústries. I després hi ha una part, aquests 134 hectòmetres, que l'Agència Catalana diu que són usos no mesurats. Estem parlant de les fuites de les canonades, però també els fraus dels que consumeixen però no paguen. Aquesta xifra d'aigua que es perd és una quarta part de tota la que gestionen els ajuntaments. Per això hi ha 700 municipis, Rubén Cabús, que han demanat ajudes a la Generalitat per resoldre aquestes fuites. Així és, i per mirar de donar resposta a aquesta allau de peticions, el govern ha decidit ampliar avui de 50 a 120 milions d'euros els diners que es destinaran a aquesta línia de subvencions. I és que durant molts anys els ajuntaments no han invertit gaire en renovar canonades. Alguns alcaldes ens admetien que si no ho han fet sovint és perquè això no els donava rèdit electoral. Avui som a Collbató. Aquí es perd el 53% de l'aigua que entra a la xarxa del municipi i per això han demanat una d'aquestes subvencions, en total uns 700.000 euros. Però a banda d'aquests diners, l'alcaldessa de Collbató també demana a l'ACA que organitzi reunions amb els ajuntaments i que es concedeixin crèdits tous. Un dels grans problemes, que jo crec que és el mateix a Collbató i a qualsevol altre municipi, és que la infraestructura és molt antiga i fins ara que ens trobem realment amb un problema del canvi climàtic, d'una sequera, no ens hem adonat de la importància que tenia anys enrere, 40, 50, 60 anys enrere, fer inversió i manteniment d'aquesta infraestructura.